La natura amaga fenòmens sorprenents que desafien les nostres expectatives i revelen la seva increïble complexitat. A continuació trobaràs alguns dels més curiosos, cadascun amb una bellesa i un funcionament únics. Arc de Sant Martí de Foc. Aquests arcs no són realment foc, sinó un efecte òptic espectacular. Només apareixen quan el sol és molt alt, generalment més de 58 graus sobre l'horitzó. Els cristalls de gel dels núvols actuen com petits prismes que descomponen la llum en colors intensos. Són molt més comuns a latituds tropicals que a Europa. Fulgurites. Poden formar-se en milisegons quan la temperatura del llamp, fins a 30.000 graus, fon la sorra. Les formes són tubulars, irregulars i fràgils, com arrels de vidre. Sovint tenen interior llis i exterior rugós. Són valuoses per a la ciència perquè conserven informació sobre la força del llamp que les va crear. Marea vermella. Tot i ser natural, pot convertir-se en un problema ambiental greu. Algunes d'aquestes algues produeixen toxines que afecten peixos, aus i fins i tot humans si consumeixen marisc contaminat. També poden provocar manca d'oxigen a l'aigua i mort massiva de fauna marina. La seva aparició depèn de condicions com la temperatura, nutrients i corrents marítims. Llum zodiacal. Es veu millor en nits molt fosques i sense lluna. El fenomen és més visible a la primavera, capvespre, i a la tardor, alba, depenent de l'hemisferi. El seu origen és la pols deixada per cometes i col·lisions d'asteroides. Té un aspecte eteri i sovint és confós amb contaminació lumínica. Foc fred, bioluminescència en fongs. Les espècies capaces de brillar ho fan per reaccions químiques que alliberen energia en forma de llum. El color sol ser verdós o blavós i es veu bé en boscos foscos i húmids. En el passat, es feien servir per il·luminar lleugerament camins o objectes. Encara avui sorprèn excursionistes i naturalistes. Dits de mort, brinicles. Es formen sota el gel marí quan una filtració d'aigua supersalada i molt freda baixa com una columna. Quan el corrent toca l'aigua menys salada del voltant, la congela instantàniament creant un tub de gel. Poden arribar a diversos metres de llargada. Avançant lentament sobre el fons i congelen les criatures que troben. Núvols lenticulars. Solen aparèixer quan el vent passa sobre muntanyes i crea ones estacionàries d'aire. L'aigua condensa just al punt més alt de l'ona, formant un núvol estàtic tot i que l'aire circula a través seu. Poden aparèixer en capes múltiples, com plats apilats. La seva simetria els fa especialment fotogènics. Remolins de foc. Són extremadament perillosos i poden assolir velocitats de gir sorprenents. Es formen quan l'aire calent que puja del foc es combina amb vents que el fan rotar. Poden aixecar brases i transportar-les a grans distàncies, afavorint la propagació d'incendis. Sovint duren poc, però són devastadors. Pluges de peixos o granotes. Són molt rares però reportades arreu del món. Sovint el fenomen està associat a trombes marines que succionen petits animals d'estanys i rieres sense que els veiem. Els animals poden ser transportats diversos quilòmetres abans de caure. Normalment no cauen animals grans perquè el vent no els pot sostenir. Efecte green flash, resplendor verd. La refracció atmosfèrica separa els colors de la llum del sol quan és molt a prop de l'horitzó.
El verd apareix breument perquè és desviat lleugerament més que el vermell o el groc. És difícil de veure, ja que cal un horitzó molt clar, mar o desert. Molts fotògrafs el busquen com un petit tresor visual. Aquests fenòmens ens recorden que el planeta és un laboratori viu ple de misteris encara per descobrir. Observar-los ens ajuda a comprendre millor la Terra i a apreciar-ne la seva meravellosa diversitat.